Hola, sóc l'Ara Massip, treballadora social del SARA, Servei d'Atenció, Recuperació i Acollida de Violència Masclista de l'Ajuntament de Barcelona, i portem 3 anys en lluita sindical i un any i mig esperant firmar un conveni que tots els serveis de l'Ajuntament ja han firmat, i també exigim recursos, no? Millors recursos i millors qualitats per a les treballadores del dia a dia per poder seguir atenent i acompanyant les dones, infants i adolescents que han viscut violència masclista. Exigim, no?, que l'Ajuntament aposti per poder donar una atenció de qualitat, no només de quantitat, sinó poder acompanyar aquestes famílies a fer un procés de recuperació real, no? I per això fan falta recursos i que les treballadores del dia a dia també puguem estar cuidades.